Bon dia, què tal? Noteu alguna cosa diferent avui? Heu vist? Quina gorra més xula m'han regalat? Bé, avui farem el tercer vídeo dedicat a la matèria. En el primer vam explicar què és la matèria. És matèria tot allò que es pot tocar i que ocupa un espai. També vam parlar de les propietats de la matèria. Tots els objectes tenen 3 propietats o característiques generals, és a dir, que tenen totes les coses, que són la massa, el volum i la temperatura. Aquestes, la massa, el volum i la temperatura, són les propietats generals. Després hi ha les específiques, aquelles que alguns tenen i altres no. Com per exemple el color. Una pedra o una fusta tenen color. En canvi l'aigua no. L'aigua no té color. És incolora. En el segon vídeo vam veure que la matèria està formada per partícules i segons la disposició d'aquestes, la matèria es pot presentar en 3 estats: sòlid, líquid o gasós. D'acord? Sòlid, líquid, gasós. En aquest tercer vídeo parlarem dels canvis d'estats de la matèria. Com ja haureu endevinat, això vol dir que la matèria pot canviar d'estat. Un líquid, per exemple, pot passar a gas, o a l'inrevés, o un líquid es pot convertir en sòlid o a l'inrevés. I com pot ser això? Aquest canvi és possible gràcies a un augment o una disminució de la temperatura. Hi ha 6 tipus de canvis. Anem a veure. La fusió. La fusió és el pas de sòlid a líquid. Si traiem uns glaçons del congelador i els deixem en un vas a temperatura ambient, què passarà, Els glaçons comencen a absorbir la calor de l'atmosfera i la seva temperatura va augmentant fins a arribar als 0 graus. A aquesta temperatura té lloc la fusió del gel. Llavors els glaçons es fonen i es converteixen en aigua. La solidificació. La solidificació és el pas de líquid a sòlid, és a dir, al contrari de la fusió. Si agafem aigua i la posem en una glaçonera o en una bossa de plàstic i la posem al congelador, què passarà? Que, com que la temperatura baixarà per sota dels 0 graus, se solidificarà. Es tornarà gel. Voilà! La vaporització. La vaporització és el pas de líquid a gas. Aquest canvi d'estat pot tenir lloc de 2 maneres diferents, per evaporació o per ebullició. Per evaporació és quan aquest canvi d'estat es produeix de forma lenta. Per exemple, quan estenem la roba que hem tret de la rentadora. Al cap d'una estona, la roba estarà ben seca. Què ha passat? Màgia? No. Bé, sí, és la màgia de la natura. El que ha passat és que l'aigua que impregnava la roba s'ha vaporitzat. Un altre exemple és l'aigua d'un toll quan ha acabat de ploure. Al cap d'una estona, aquella aigua ha desaparegut. On ha anat? Doncs a l'aire, cap als núvols. I l'ebullició és el mateix procés que converteix l'aigua en gas, però molt més ràpid. Es produeix quan posem una olla plena d'aigua al foc. Quan arribi als 100 graus, començarà el procés d'ebullició. La liquació o condensació és el procés invers a la vaporització. Quan us acabeu de dutxar a l'hivern amb aigua calenta, què passa quan sortiu de la dutxa i us mireu al mirall? Oh, que el mirall està ple de gotetes d'aigua. Que sí? D'on han sortit? Doncs és el vapor d'aigua de la dutxa que, en contacte amb el vidre fred, passa a convertir-se en líquid altra vegada. La sublimació. La sublimació és el nom que rep el canvi d'estat. Què passa? Directament de sòlid a gas, sense passar pel líquid. Abans, la gent anava vestida amb roba de productes naturals. Seda, cotó.
Ara no, ara la majoria de roba que portem és de productes sintètics. Què passava amb la roba natural? Doncs que a vegades s'hi posaven uns bitxos petitets, unes arnes que se les menjaven. Per evitar això, posaven unes boletes blanques de naftalina a l'armari. Potser encara alguna casa vostra encara n'hi posen. Aquestes boletes es anaven convertint en gas a poquet i aquest gas era verinós per les arnes i les mataven i així no es menjaven la roba que teníem a l'armari. Al cap d'un temps, les boles ja no hi eren. Què havia passat? Havien desaparegut? No, s'han sublimat, és a dir, s'havien convertit en gas. I finalment, la sublimació inversa. És a dir, quan passem de gas a sòlid, directament, sense passar pel líquid. Un exemple podria ser un núvol, que ja sabeu que és vapor d'aigua, que va corrent pel cel i troba una capa d'aire molt fred i es converteix directament en pedra, en calamarsa. Això seria la sublimació inversa. Resumint, els canvis d'estat poden ser per fusió, solidificació, vaporització, que pot ser de dues maneres, evaporització o ebullició, la liquació, la sublimació i la sublimació inversa. Tot això que hem explicat sobre els canvis d'estats ho podem identificar en el cicle de l'aigua. Segur que en algun moment o altre n'heu parlat una mica. Bé, doncs, serà el tema del pròxim YouTube Mestre, el cicle de l'aigua. Si heu mirat alguns altres vídeos meus, sabreu que m'agrada acabar amb algun acudit o amb alguna endivinalla. Avui us explicaré un conte que fa referència al que hem explicat. Diu que hi havia una vegada, fa molts i molts anys, un noi molt eixerit que feia de pastor i cada dia sortia amb el seu ramat d'ovelles a pasturar en un camp que hi havia molt a prop d'una font. Ell s'asseia vora d'un canyar mentre les seves ovelles anaven pasturant. Un dia va venir a la font una noia molt maca que li va robar el cor. Aquell noi cada dia se la mirava entremig de les canyes i observava com omplia el càntir. Fins que un dia es va decidir. S'hi va acostar i li va dir: «Vols casar-te amb mi?» Aquella noia es va quedar parada, se'l va mirar i va esclafir una gran riallada. I li va dir: «Em casaré amb tu si ets capaç de fer un forat a l'aigua». I li va assenyalar la pica on queia el rajolí d'aigua. Clar, això era com dir-li que em casaré amb tu el dia que les vaques volin. Però aquell noi estava tan enamorat que no es va donar per vençut i ho va provar de totes les maneres possibles, a veure com podia fer un forat a l'aigua. I anava allà a la pica, posava les mans, però l'aigua, clar, se li escapava entre els dits i no podia fer un forat. Amb un pot li posava, però quan el treia l'aigua tornava a agafar el seu lloc. Però ell no es va rendir. I així, provant i provant, va passar la primavera, va passar l'estiu i va arribar l'hivern. Fins que un dia va fer un fred molt intens i l'aigua, aquella de la pica, es va gelar. Llavors, amb un ganivet, aquell pastoret va fer un forat al gel al mig i va esperar, il·lusionat, aquella noia. Quan la noia va arribar, li va dir: «Mira, he fet un forat a l'aigua, ja ens podem casar». Aquella noia es va quedar molt parada, va mirar el forat, el va mirar amb ell i el va veure d'una altra manera. Va valorar la seva constància i la seva imaginació. I finalment es va decidir i li va dir: «Sí, em casaré amb tu». I així fou, es van casar i van ser feliços per sempre. I aquest conte que el YouTube Mestre us ha explicat, si no és mentida, és ben veritat. Adeu!